com reprimia la policia quan hi havia una manifestació, perquè n'hi havia, encara que no, que estessin total i absolutament prohibides. Doncs la policia tenia moltes maneres de reprimir. La policia reprimia amb un contacte immediat, és a dir, a través dels cops de porra, ja sigui a peu, ja fos a cavall, que també era una altra forma de reprimir, molt dura, perquè si trepitjava un cavall era molt fotut, i també podia reprimir a distància. Com reprimia a distància? Reprimia, sobretot, llançant aigua des d'uns camions que portaven unes mànigues d'aigua a pressió, moltes vegades aigua amb un tint que t'identificava, a més, o sigui, no tan sols et mullava, sinó que et deixava groc o verd o vermell i et podia identificar després. I després, un altre sistema a distància era a través de llançar-te boles com aquestes. Aquestes són unes boles de goma massissa que llançaven amb uns fusells que tenien a la boca una mena de dipòsit per poder posar aquesta bola. Per tant, vol dir que sortien accionades a bastanta distància i amb força a través d'un cartutxo que les expulsava, i per tant vol dir que si aquestes boles, encara que siguin de goma, és goma massissa, si et tocaven en una part vital del cos, doncs et podien arribar a matar, fins i tot. Era difícil, però més d'una vegada s'havia donat el cas de que una persona havia estat en coma per haver rebut un impacte d'aquestes pilotes. I, bueno, la policia, ja sabeu que en aquells moments, i si no ho sabeu us ho explico, en aquells moments eren uns personatges que anaven vestits amb un uniforme gris. Per això no els hi dèiem la policia, els hi dèiem els grisos. Normalment se'ls deia els grisos, i que estaven omnipresents a la vida quotidiana de totes les persones. Vull dir que a les barriades obreres hi havia patrulles constants de policia. Quan hi havia algun acte cívic i cultural més o menys autoritzats, estaven presents allà, justament juntament amb els secretes, els que en dèiem de la brigada política social, que anaven de paisà, i que d'alguna manera el que feien era complir la funció repressora amb la qual, com he explicat abans, es va sustentar el règim franquista durant els quasi 40 anys que va subsistir.